Viladecans ha presentat el seu pla de millora de l'èxit educatiu als directors dels centres de la ciutat. El que hem fet amb el Pla d'Èxit Educatiu a la ciutat, que és una nova metodologia de treball, és ordenar primer tot el que fa l'Ajuntament dintre de les escoles i amb les famílies, amb les AMPAs, ordenar-lo per tal de fer un treball segon, i és agafar amb cada centre i fer un treball individualitzat, amb un objectiu final, penso que molt important, i és avaluar aquestes activitats. Si volem que el nostre objectiu sigui la millora del rendiment educatiu, del rendiment escolar o de l'impacte escolar i educatiu a la ciutat, cada activitat i projecte la volem mesurar per saber si va bé, si va malament, si s'ha de millorar, i és aquesta la diferència bàsica de la metodologia de treball anterior amb l'actual. Durant l'acte, l'alcalde Carles Ruiz ha volgut destacar la importància que l'Ajuntament està donant a l'èxit escolar pel present i el futur de la ciutat. És un dels elements principals amb el qual la ciutat està totalment obsessionada. Nosaltres el que volem és garantir l'èxit escolar. Això significa suport als centres, suport a les escoles i sobretot treballar conjuntament tant les direccions dels centres com la Generalitat com l'Ajuntament, anar tots a una. El Pla de Viladecans per l'èxit educatiu es presentarà el 15 de gener a l'Ateneu Pablo Picasso, el 21 a l'Escola Montserratina i el 22 al Centre Edelia Hernández.